Per fixar la seva posició, té la paraula, en nom del grup mixt, la senyora Isabel Vallet. Bon dia, moltes gràcies. Primer de res, jo sóc de la Ribera Baixa, valenciana, per tant, parlaré en iber, espero que tots m'entenguin. Bé, el turisme, deia, com qualsevol altre sector on es generen beneficis, és un espai de confrontació social, un espai on sovint els interessos de les parts no coincideixen. A nosaltres ens ha sobtat que en aquesta moció, que s'interposa per activar o proposar mecanismes de suport pel sosteniment del sector, 34 pàgines que té el pla estratègic es sumin a aquestes dues i en aquestes 36 pàgines no hi hagi ni una referència explícita als 350.000 treballadores i treballadors del sector. Això què significa? Agafant la dada d'afiliats a la Seguretat Social. Això què significa? Més enllà d'una referència a la seva millora de la formació inicial. Doncs significa que sovint s'acostuma o acostuma a tractar-se en les mocions socioeconòmiques que els interessos d'una part són els interessos que es defensen des d'aquí. Perquè per a nosaltres la defensa de les condicions laborals dignes és també apostar per un model de turisme sostenible. Però més enllà de que s'obviï la referència a les treballadores i treballadors, sí que hi ha un altre aspecte en comú entre la moció i el pla estratègic de turisme, que és el no model. És a dir, diferents i recents casos, han parlat aquí, Barcelona World, el fallit Eurovegas, ens demostren que per més que es facin plans estratègics no hi ha model, que el pla estratègic ha esdevingut un relat, i la moció, un relat que el paper aguanta, però que no es correspon a la realitat que vostès practiquen i impulsen. Un model turístic de masses, dels consums energètics, depredador del territori i precarització de les condicions de treball de les treballadores i els treballadors. Els països catalans van plens de nord a sud d'exemples del model turístic aquest que vostès impulsen. És un model que obri les portes amb la promesa de creació d'ocupació, de dinamització de l'economia local, de preus accessibles, de progrés. Doncs li poso els exemples. Macrooutlet a la Jonquera, Macrooutlet la Roca Village, Lloret de Mar, Benidorm, Complex Barcelona World de Tarragona, Marina d'Or, Terra Mítica i diferents camps de golf. Doncs nosaltres entenem que aquest model de zones franques turístiques competeix de manera deslleial amb un desenvolupament turístic sostingut des del propi territori i, per tant, entenem que no és compatible aquesta dualitat de models que és fruit de la hipocresia política i que l'aposta per un model significa condemnar a la mort a l'altre. I sí, és cert, s'ha dit que el turisme aporta a Catalunya 13.470 milions, l'11% del PIB, però a aquesta xifra cal fer-li tres esmenes, que són les que provoca la petjada turística. La primera esmena és l'esmena de la petjada turística econòmica, que serien totes les inversions públiques en infraestructures, transports, neteja, manteniments de ciutats, etc., destinades al turisme. L'especulació i l'evasió de capitals per part dels promotors de les zones franques turístiques. La segona és una petjada turística social i és la que es tradueix en la precarització de les condicions laborals de les treballadores. I és la que es tradueix en que el creixement econòmic no vagi relacionat amb el PIB perquè no repercuteix en la millora de la qualitat de vida de les ciutadanes i dels ciutadans. I per última, és la petjada turística ambiental. I aquesta és tangible i avaluable, és la desfeta del territori, la desfeta del paisatge. I en aquest sentit, nosaltres únicament votarem a favor de que s'interposi un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei de protecció i ús sostenible del litoral promoguda pel govern de l'Estat espanyol, que redueix la visió del litoral a la d'un solar urbanitzable, promovent la seva construcció i ocupació de manera irreversible. I reduint la costa a una total aberració i en un total sense sentit que, després de que tots els experts en economia ens diguin que la bombolla immobiliària va ser l'acceleradora d'aquesta orgia capitalista, vostès proposin com a solució al model turístic apostar per una recepta de sol i platja, de quantitats ingents d'alcohol, de sangria de garrafa i de paella amb sobredosi de colorant. Com diu el pla estratègic, un pla de turisme és un pla de país. Doncs bé, un pla de país per a nosaltres no és Catalunya l'aparador d'Europa, no és la millor platja, no és la millor botiga del món, no és trencar muralles i convertir-se en
una àmplia i gran botiga on nosaltres només som classes que ho observen de manera passiva i on únicament rebem tots els perjudicis del model. Per últim, i en referència al pla i a la moció, com he dit, nosaltres votarem en contra perquè entenem que aquesta moció i el pla són, fan gala d'una hipocresia quan pretenen mantenir una dualitat de models i deixem ben clar que el nostre model no és un model que aposta per el turisme de masses, és un model que aposta per el turisme de qualitat, és un model que aposta per un creixement turístic sostingut i sostenible, i això vol dir respectuós en els tres eixos, econòmic, social i ambiental. Gràcies.